La facturació durant la primera setmana de rebaixes de gener de 2014 ha estat un 2,3% inferior a la de l'any passat, però sembla que les vendes comencen a recuperar-se perquè la caiguda és un punt inferior a l'experimentada del 2012 i més de 4 punts menor que la del 2010. Aquestes són les dades més destacades de l'últim estudi d'indicadors de comerç a Barcelona, corresponent al darrer trimestre de 2013, que recull la informació aportada per 500 comerciants de tots els eixos de la ciutat. Malgrat que havíem i que s'havien donat xifres que permetien albirar doncs, una millora o una certa situació, senzillament aquestes xifres el que van ajudar és a suavitzar la caiguda o el menys consum que hi havia hagut en els mesos i en les dates anteriors. Estem apaivagant la caiguda, sembla que estem arribant ja a terra. El paracaiguda s'està funcionant en aquest moment i esperem que l'aterratge sigui suau i toquem ja fons amb aquesta última ja enquesta i a partir d'aquí doncs els resultats ja no se siguin negatius. Enguany han augmentat les promocions i descomptes realitzats durant tot l'any. De fet, un 42,6% dels comerciants diu haver avançat les ofertes abans del pont de la Constitució, davant el 14,4% de l'any anterior. Pel que fa al client, aquest ha canviat una mica els seus hàbits i cada cop més compra els regals per utilitat que no pas per caprici. Planifica més la compra, tria regals més petits, busca les ofertes i gasta menys.